Novetats: Camper Adria Twin 2025. Nous armaris, nous materials, més aïllament, més sostenibilitat, nou bany. Anem a veure-ho. Ja fa anys que Adria va trencar amb el concepte de temporada. Els vehicles que van sortir el 2018 i 2019 tenien una línia de continuïtat que ha sigut una de les més innovadores en el mercat de campers. I aquest 2025 Adria demostra que escolta i ve amb tot allò que li hem demanat. El primer que s'havia de modificar és el fet de que no es pot circular legalment amb la taula per no tenir impactes i volíem un lloc on poder ubicar la taula. Anem a veure com es guarda aquesta taula. Un cop desmuntada la taula, tenim un petit annex que és amb anclatge universal. Per tant, ho podem ubicar en diferents llocs del vehicle on tinguem aquesta guia, aquest rail. Ens serveix per col·locar unes begudes o alguns elements i, a més, està fabricat amb materials reciclats de la mateixa fàbrica d'Adria. La nova taula d'Adria no només es pot guardar d'una forma molt pràctica, sinó que, a més, s'ha alleugerit, s'ha fet amb aquestes dues parts integrables que van magnètiques i mantenim el sistema de prolongació per poder-hi menjar 4 persones. Seguim estant a l'avantguarda amb innovació de materials. Els nous armaris són més grans que els anteriors i, a més, estan fabricats amb polipropilè expandit. Aquest material ens ofereix un millor aïllament, una millor resistència mecànica, molts menys sorolls que sentíem a vegades quan el vehicle està en circulació i en tremolors, ja que absorbeixen totalment el moviment, i una estètica totalment moderna. El sistema de buidat d'aigües grises sempre l'havíem tingut amb una aixeta a l'exterior. Actualment ja no ens cal baixar del vehicle per buidar els nostres dipòsits. Aquí, a la zona de menjador, hi tenim un botó d'electrovàlvula per buidar el dipòsit de grises. La centraleta ja és una de les més innovadores i avançades del mercat. Amb un sol panell podem veure temperatures, podem veure estat dels dipòsits d'aigua neta, d'aigua gris, bomba d'aigua, estat de bateries, i és una de les poques que ens porta en perímetre i podem configurar bateries de liti. No només això, sinó que tot aquest sistema ja està connectat amb Adria Match. Adria Match és un sistema domòtic que ens permet, des de l'aplicació del nostre telèfon mòbil, controlar la temperatura de l'aigua calenta, la calefacció, l'encesa i apagada de la nevera i tota la il·luminació i estats de bateries i dipòsits des del telèfon mòbil. Continuem amb el ja emblemàtic bany abatible d'Adria. En aquest cas, tota la mampara s'ha fet amb una estructura metàl·lica molt més fineta i al mateix temps molt més robusta. Passem tota la part superior, el que ens dona un espai de dutxa fins i tot molt més ampli que el que teníem abans. I portem també un nou telèfon molt més gran per les nostres dutxes. A la zona de llit hi tenim llums direccionals amb el seu corresponent USB per carregar mòbils i amb els comandaments, tant per controlar la il·luminació ambiental amb dimmer, pujar i baixar la intensitat, com un comandament per controlar des del llit la calefacció. La nova cuina manté la gran nevera de compressor Tedford de 138 litres i uns nous calaixos amb un tancament metàl·lic molt robust i amb calaixos de grans dimensions. Tenim també la prolongació per tenir una zona de treball. L'equipament de vehicle no deixa res a desitjar. Volant de pell, sistema multifunció, tots els vehicles amb Traction Plus, control de tracció millorada, Hill Descent Control, sempre ara amb antiboires frontals i amb sensor d'aparcament posterior de sèrie. No només és un dels vehicles amb un dels millors aïllaments tèrmics i acústics, sinó que hi dormireu també molt bé perquè el llit és comodíssim. 195 centímetres per 150 centímetres i un matalàs d'alta densitat i molta comoditat. Adria Twin 2025 no només té un gran maleter, sinó que també té un gran preu. Aquest vehicle, que és una Twin 600 SPB, surt
per 65.000 euros, IVA inclòs. Si afegim l'impost de matriculació i MDT, estem a 71.100 preu final. I a part, el pack regal del concessionari. No dubteu en preguntar.